I per acabar els esports, un apunt d'atletisme perquè aquest cap de setmana s'ha disputat el passeig de Figueretes la Ibiza Sprint Triathlon. El guanyador en categoria masculina va ser un dels grans favorits, Antonio Serrat, olímpic als Jocs de París, en 52 minuts i 46 segons. En dones, la guanyadora va ser Susana Sevillano, amb 1 hora, 5 minuts i 13 segons.